L'any 1914, Catalunya comença una nova etapa, una fita històrica en el seu camí cap a l'autogovern. El 6 d'abril d'aquell any es constitueix la Mancomunitat de Catalunya, el primer òrgan de govern propi després de 200 anys. És la conseqüència d'un llarg procés històric que arrenca amb la Renaixença a les primeres dècades del segle XIX. Aquest catalanisme, fortament arrelat en la història i la cultura, fa un pas cap a la política al tombant de segle. El triomf del catalanisme polític desperta l'entusiasme al país, però també l'hostilitat dels militars, un grup dels quals, l'any 1905, assalta les redaccions de la revista satírica Cucut i del diari de la Lliga, La Veu de Catalunya. L'atac fa néixer un gran moviment d'indignació que cristal·litza en la unió de tots els partits catalans en una gran candidatura, la Solidaritat Catalana. En aquest context, l'any 1907 és elegit president de la Diputació de Barcelona Enric Prat de la Riba. Nascut a Castellterçol l'any 1870, advocat, fundador de la Lliga Regionalista i director de La Veu de Catalunya, serà l'home decisiu no només per dotar el catalanisme d'un programa polític a través del seu llibre La Nacionalitat Catalana, sinó perquè assoleix la unió de les quatre províncies catalanes en un sol òrgan, la Mancomunitat. Des de la presidència de la Mancomunitat, Prat demostra que és un líder capaç de modernitzar, educar i construir un país i compta sempre amb els millors experts i col·laboradors, fossin quines fossin les seves idees, i traça plans i crea institucions destinades a perdurar. Si avui existeixen institucions com aquestes perquè fa 100 anys un grup de polítics i intel·lectuals van decidir que Catalunya no havia mort el 1714. 200 anys després de la derogació a sang i foc de les llibertats i constitucions dels catalans va néixer la Mancomunitat, que recollint el bagatge del cada cop més fort catalanisme des de finals del segle XIX, va crear la primera institució que agrupava tot el Principat des del decret de Nova Planta. Una institució que va suplir la seva manca de competències i finançament amb il·lusió i idees modernitzadores que van posar les bases dels autogoverns de la República i l'actual monarquia constitucional. Enric Prat de la Riba, Josep Puig i Cadafalch o Agustí Riera són alguns dels noms que lideren un període sovint oblidat i que va tenir manifestacions arreu del territori català, també a l'Empordà. Si només donem un cop d'ull a la premsa comarcal, ja podem tenir una idea de que no va pas quedar gens al marge de la Mancomunitat, perquè fent la consulta en la premsa comarcal, que podem consultar a la pàgina de la Generalitat, el xec premsa, hi ha la premsa de Sant Feliu, de la Bisbal i de Palafrugell. Doncs, amb la paraula Mancomunitat, des del 1914 al 1925, ens surten més de 500 resultats. Amb molt pocs recursos i sense pràcticament cap competència, la Mancomunitat va voler ser un autèntic govern al servei dels ciutadans. El seu gran objectiu, vertebrar el país culturalment i en infraestructures. De fet, la seva tasca comença tan bon punt l'Estat autoritza la seva creació i té repercussió immediata sobre el territori. O sigui, el 6 d'abril va ser quan va començar oficialment la Mancomunitat i ja l'1 de maig hi ha una notícia del ple de Palafrugell que han rebut una comunicació de Prat de la Riba demanant què fa falta de telègrafs, carreteres, tren, etc, etc. I al cap de molt pocs dies, em penso que és el 9 de maig, ja a Sant Feliu de Guíxols ja fan la llista concreta, ja han preparat exactament què és el que demanen. Aquestes comunicacions la reben molts ajuntaments i la Mancomunitat de seguida es posa a treballar per subsanar les mancances. Pel que fa a les infraestructures, l'obsessió van ser les vies de comunicació i les línies telefòniques. El balanç dels 11 anys que va estar vigent la institució ho deixa palès. Les comarques de Girona el 1910 tenien 113 municipis connectats sense carretera i el 1919 aquesta xifra ja s'havia reduït a 69. No? Catalunya és un país demogràficament molt desequilibrat i això la Mancomunitat també ho va tenir en compte. A principis del segle XX l'Estat estava desplegant la xarxa telefònica, però es va desentendre d'aquells llocs on la línia era deficitària. Però, en canvi, la xarxa pública de la Mancomunitat va ampliar les centrals telefòniques en el món rural. No? Si parlem de cultura, la Mancomunitat ha de tenir una pàgina escrita amb lletres d'or, innova en polítiques d'ensenyament i intenta acostar el saber a les classes populars. Sota el seu impuls es crea una moderna xarxa de biblioteques públiques que treballen amb la Biblioteca Nacional de Catalunya i es desenvolupa l'Institut d'Estudis Catalans que normativitza la llengua pròpia.
A les comarques de Girona cal destacar-ne dos. Només van haver-hi dos, però molt notables, la Biblioteca Popular de Figueres i la Biblioteca Popular d'Olot. De la mateixa manera, s'impulsen escoles on educar els infants amb noves tècniques que porten aire fresc. Palau-Saverdera, l'Alt Empordà, guanya el concurs per tenir un d'aquests nous centres educatius. Pel que fa a les escoles d'arts i oficis, aquestes adquireixen una gran importància i creixen arreu del territori. Al Baix Empordà n'hi ha tres, Sant Feliu de Guíxols, la Bisbal i Palafrugell. Com la Mancomunitat, com ens explica en Jordi Serra, doncs tenen una empenta i, per posar un exemple, les exposicions es fan a Barcelona i es fan del conjunt de les escoles. En paral·lel a la tasca de recuperar i normativitzar la llengua, també es fa un important treball de recuperació del patrimoni històric i natural del país. De la Mancomunitat és la idea de fer parcs naturals com el del Montseny i de començar les excavacions de jaciments arqueològics com el d'Empúries. De la mateixa manera, es cataloguen monuments com l'ermita de Santa Caterina del Montgrí. Malgrat aquestes pinzellades, la veritat és que encara queda per fer molta recerca sobre la Mancomunitat a l'Empordà. Si bé hi ha diverses fonts d'informació, no s'han agrupat per fer un relat conjunt d'aquest període al territori. El centenari que celebra enguany pot ser una bona manera per posar negre sobre blanc en aquest temps cabdal per la recuperació de l'autogovern català. Esperem. Jo crec que, no sé, per exemple, l'exposició que està preparant la Diputació de Girona i el plantejament que fem en aquesta exposició, d'alguna manera, és aprofitar l'avinentesa del centenari per obrir nous coneixements i noves recerques sobre aquest període. La recerca sobre aquest període ha d'intentar explicar i raonar l'obra feta de la Mancomunitat, però també ha d'explicar l'obra projectada i no realitzada, i en aquest sentit també és molt important recuperar els projectes pensats, imaginats, treballats, però no desplegats. Projectes, tots ells, que han ajudat a ser qui som avui. Un país que amb les seves virtuts i mancances ha estat, és i sobretot té voluntat de seguir sent. Hola, molt bones, benvinguts en aquesta sèrie de programes que des de la xarxa de televisions locals de Catalunya estem coproduint per celebrar aquest centenari de la Mancomunitat de Catalunya. Tenim amb nosaltres avui per parlar-ne en aquesta estona de col·loqui, de debat, l'Albert Vilà, benvingut. Gràcies. Antoni Estruvell, benvingut. I en Maximiliano Fuentes, benvingut. Historiador, filòleg i historiador de la Universitat de Girona. Intentarem discernir doncs, què va ser la Mancomunitat de Catalunya, què va significar i què és el que ha perdurat de la Mancomunitat de Catalunya 100 anys després de la seva creació. La primera pregunta, començant pel principi, és el vostre entendre, doncs, què va ser la Mancomunitat de Catalunya? Jo diria que, en primer lloc, la Mancomunitat va representar primer un fet obvi, que és la unió, la Mancomunitat, pròpiament dita, de les quatre diputacions de Catalunya, el 1914, però de fet representa un procés que venia de molt abans, ja, des de finals del segle XIX, que és un procés a través del qual, diguéssim, es comença a pensar en un projecte de reunió, de trobada, diguéssim, de les diferents aspiracions reformistes, regeneradores, nacionals de Catalunya a nivell global. Sí, jo crec que el més important, al costat del que ha dit el company, és el fet de que des de 1714 Catalunya no havia tingut una entitat. És a dir, una província catalana respecte a una altra era la mateixa relació que podia haver entre una província catalana i una aragonesa o una castellana. Era la primera oportunitat per reunir les quatre províncies del Principat i de posar en un nivell europeu de qualitat determinades polítiques que no s'havien pogut posar en pràctica en el nostre país abans d'aquella data. Albert? Bueno, una mica afegint el que ja han comentat els dos ponents anteriorment, és que, a més, Espanya, el 1833 es creen les províncies, que en el fons el que fa és dividir Catalunya en quatre parts diferents. I la Mancomunitat el que aconsegueix és tornar a que hi hagi una administració que sigui pròpiament catalana, no? Això no s'aconsegueix, s'aconsegueix després de 200 anys, o sigui, 1714, amb la caiguda de Barcelona, que ara fa 300 anys,
va representar la caiguda de Catalunya com a entitat pròpia, i al cap de 200 anys s'aconsegueix una mica retornar. Cal recordar també que el fet de crear la Mancomunitat és una llei espanyola que permetia mancomunar a les altres zones d'Espanya, que no només era Catalunya, que algú es pensa que només era Catalunya, i no, va haver intents a Aragó, va haver intents a Castella i fins i tot a Galícia, i l'únic lloc que va triomfar, que a més era una reivindicació pròpia catalana, com ha dit en Maximiliano, que del 1904 ja es planteja per primera vegada la Mancomunitat de les quatre diputacions catalanes, i el 1914 s'aconsegueix, no? I és, això sí, una administració catalana sense gaire poder polític, el que després jo crec que va aconseguir molt més del que molta gent esperava, tant a nivell català com a nivell espanyol. Creieu que la Mancomunitat va tenir la seva importància rau en el simbolisme, no? Comentàvem aquesta recuperació d'una certa institució pròpia des del 1714, o que realment va tenir una gran incidència en les polítiques? És a dir, hi va haver més importància simbòlica que no real, o va anar bastant lligada? Penso que és un doble, la importància és doble, diguéssim. Per descomptat, hi ha un nivell simbòlic que és evident, diguéssim, eh? És evident per diverses raons, entre altres, perquè la pròpia Mancomunitat, diguéssim, té un paper, sembla a mi, molt modern pel que fa a la comunicació. Eh? És a dir, com comunica, el que ara diem comunicació, eh? Com simbòlicament, diguéssim, acaba projectant tota la feina que es fa. Per una banda, això. Per l'altra, la qüestió pràctica, diguéssim, la pròpia qüestió material a nivell institucional és, jo crec, de primer ordre, amb uns recursos, com dèiem, limitadíssims, però és una institucionalització, diguéssim, de primer ordre en tot nivell. Ja podríem parlar hores sobre això, realment. A nivell educatiu, a nivell d'infraestructures, a nivell cultural, en un sentit global, a nivell d'institucions que fins i tot, o organismes que fins i tot avui dia continuen. A nivell, per exemple, el Servei de Meteorologia. Després entrarem en aquestes qüestions més del que va fer la Mancomunitat. Abans, importància simbòlica, real? Bé, jo crec que seria un error dir que les coses simbòliques són les més barates, però de vegades llegeixes alguna cosa en el sentit de dir que la Mancomunitat es va limitar amb aquestes coses. Jo estic d'acord amb el Maximiliano que la Mancomunitat va aprofitar el fet d'unir-se a les quatre diputacions i comptar amb, progressivament amb el temps, no tot és del 14. Fins a l'any 20, 21, 22 hi ha determinades coses que no hi ha manera de mancomunar-les políticament, administrativament, però jo crec que és importantíssim el fet de que s'agafa, per exemple, determinades àrees simbòliques per posar-les al dia. És a dir, per exemple, podíem parlar del tema de la normativització de la llengua catalana. Altres idiomes del nostre entorn, l'italià, el francès, ja no diguem, el castellà, en el segle XIX havien tingut oportunitats i estat propi com per poder normativitzar. Catalunya, clar, en trobar-se amb un desempart molt important, des del punt de vista de la política cultural, ha d'esperar la Mancomunitat per realment donar aquell impuls a l'obra ja anteriorment començada per Pompeu Fabra, ja, diguem, d'alguna manera dissenyada des de la Diputació de Barcelona, que és la primera que pot incidir en aquesta àrea, amb la creació de l'Institut d'Estudis Catalans uns 7 anys abans de la creació de la Mancomunitat. Per tant, es pot parlar d'una inèrcia cultural, simbòlica, si vols tu, a la qual la Mancomunitat dona una oportunitat per tirar endavant. I ja que has dit la paraula simbologia, jo crec que, i també demanes per anècdotes, jo crec que és l'anècdota, per exemple, de l'ús de la bandera catalana
en un balcó d'una institució que, a casa nostra, és durant la Mancomunitat que per primera vegada, això que estem tan acostumats a veure avui, no només en els ajuntaments, sinó a les pròpies cases de les persones, és a dir, l'ús de la bandera catalana. Això és una cosa que potser aquelles persones que tenen una visió acumulativa de la història o d'una idea, diguem, de que la història és una Arcàdia perfecta que ha anat en un sentit advers, podem trobar que és absolutament incert. És a dir, la institucionalització de aquestes coses és una cosa progressiva i és una cosa que amb la Mancomunitat i amb la, sobretot una cosa molt important de la Mancomunitat, que són les persones, els genis que hi havia al darrere, doncs faciliten en aquest... Afegir genis, que la Mancomunitat penso treure una cosa molt especial, ajudar molt, poder tirar endavant tot aquest projecte, no només administratiu, sinó polític, i també social, econòmic, cultural, no? I era que l'Enric Prat de la Riba confiava molt en la gent preparada. En allà hi havia gent de dretes, esquerres, centristes. La Mancomunitat no va tenir mai en compte el color polític. I això va ajudar molt a poder fer aquest avanç que no es va fer mai anteriorment, del fet de confiar en la gent preparada per tirar el país endavant, no? I aquí sí que va ajudar molt. Mai va mirar color polític i sí que va mirar a veure com podien avançar i convertir una mica Catalunya com un país europeu més. En l'Enric Prat de la Riba, el seu somni o la seva referència era Alemanya, i veia que creixia molt bé, que era un país que progressava, i ell sempre tenia com a referència aquest país europeu, no? I ell, esclar, mirava més Europa que no pas el que tenia Ebre avall, que veia que era impossible progressar, no? Ara parlàvem, per exemple, de Prat de la Riba, parlàvem també de traure aquesta excel·lència, aquest talent. Aquesta va ser una de les claus, a traure cap a la Mancomunitat persones de diferents àmbits molt preparades per tirar endavant aquesta institució? Sí, sí, segurament. És un dels elements, jo penso que és els elements clau, en aquest sentit. I és interessant perquè per raons diverses, diguéssim, però si ho pensem des d'un punt de vista més social, en tot cas, en aquest sentit, també és interessant perquè, evidentment, el lideratge de la Mancomunitat, especialment durant, bueno, bàsicament durant tota la seva vida, però des del primer moment estava en mans, com sabeu, de la Lliga Regionalista, un partit conservador, diguéssim, en termes socials, tot i que modernitzador en termes polítics, també. És un partit en certa mesura que ara, i aleshores es pensava també així, relativament contradictori en algun aspecte. Però, tot i així, diguéssim, com dèiem ara fa un moment, tot el projecte de la Mancomunitat acaba per atraure, diguéssim, sectors intel·lectuals, polítics, que venien d'un arc molt més ampli, és a dir, que pertanyien al republicanisme catalanista, per exemple, el paper mateix de Pere Coromines en tot aquest projecte és fonamental i no és un polític, un intel·lectual que es pugui dir que ve del món de les dretes, en absolut. Però aquest mateix procés, aquesta mateixa tensió, diguéssim, que no desapareix en cap moment, és, en part, jo crec, un dels punts més interessants del propi projecte de la Mancomunitat. Només, allò per citar un altre nom, si ens posem a mirar, diguéssim, qui està al davant de les institucions educatives, d'ensenyament o instrucció pública, com es dirà aleshores, de la Mancomunitat, trobem, deixant de banda Eugeni d'Ors, trobem personatges que estan vinculats molt sovint al món del republicanisme o bé directament al món del socialisme català que està començant, diguéssim, Campalans, per exemple. Per tant, sí que és un projecte transversal en aquest sentit, socialment parlant. Sí, jo crec que una cosa important, quan parlem d'això dels intel·lectuals, és veure quins models internacionals buscava la Mancomunitat, no? Perquè, per exemple, jo crec que és altament indicatiu del tremp intel·lectual i de l'amplitud de mires que tenia aquest moviment el fet de que Albert Einstein fos un dels convidats i que el primer país on Maria Montessori
és convidada a desenvolupar les seves idees és a Catalunya, no? És a dir, és el primer lloc que surt d'Itàlia per fer estendre les seves idees amb miraments pràctics, no? Jo crec que a nivell també de Girona, una altra cosa que jo diria, parlant dels personatges que participen, hi ha una cosa molt, molt característica, que és el fet de que persones molt significades de diferents àmbits liberals, de professions liberals, persones que no són polítics professionals, com sol veure's en la política madrilenya d'aquell moment, hi participen, no? Jo crec que esmentar el cas de l'Agustí Riera, metge important de la ciutat de Girona, que arriba a la presidència de la Diputació i participa, fa participar Girona d'una manera destacada en el moviment de la Mancomunitat, això és una mostra més, no? D'aquesta transversalitat que no és només ideològica, agafant, diguem, des del republicanisme federal, agafant clarament republicans, fins i tot trobem reunions de la Mancomunitat on hi són presents els radicals de la RUS. I curiosament, a la primera assemblea, és a dir, de les dues assemblees que es fa a la Mancomunitat, de fet hi ha més diputats representant l'ala monàrquica que no pas la pròpia Lliga. Per tant, transversalitat total. No podem, evidentment, deixar de parlar del context social que hi havia en aquell moment. Una Espanya, doncs, en crisi i un moviment obrer que en aquell moment, doncs, era potent i amb molta reivindicació. Hi havia hagut anys abans la Setmana Tràgica, tot el tema del pistolerisme, tot això va influir d'alguna manera, perquè clar, apareix en un moment socialment molt complicat la Mancomunitat. Sí, és el moment dels anys de la Mancomunitat, són els anys més segurament convulsos de la primera meitat del segle XX, deixant de banda evidentment les guerres mundials, però localment són els anys segurament fins a l'arribada de la Segona República i la Guerra Civil són els anys més convulsos. Per tant, sí, i influeix tot el procés, és a dir, del 14 fins al 25, diguéssim, si comptem els últims anys i mig de la Mancomunitat, són uns anys, diguéssim, que passa per diversos processos, tots ells molt complexos. La Primera Guerra Mundial i un impacte important de la Primera Guerra Mundial a nivell català, espanyol i europeu, per descomptat. Després són els anys, com deies, del pistolerisme, però abans dels anys del pistolerisme o durant els anys del pistolerisme hi ha tota la campanya per l'Estatut d'Autonomia, és a dir, tota la campanya que engega la Lliga i la pròpia Mancomunitat a partir del 1909, que és especialment interessant, són aquells anys perquè, diguéssim, és tot un procés durant el qual, diguéssim, trobem al mig del procés, és a dir, quan s'està desenvolupant tota aquesta campanya autonomista, la vaga de la canadenca, diguéssim, que acabarà fent, diguéssim, esclatar del tot, diguéssim, tot aquell projecte. És el moment en el qual es veuran, diguéssim, clarament les divisions que hi ha dins del projecte de la Mancomunitat, és a dir, en projectes, diguéssim, a una banda i l'altra, diguéssim, de la qüestió obrera. Per tant, sí que sí, són... I això, malgrat aquest període tan convuls, jo penso que això encara ho fa més interessant, fa més valuós, per dir-ho d'alguna manera. O sigui, malgrat això, o sigui, és un procés complicat, però durant el qual s'arriben a aconseguir coses, diguéssim, coses importants i coses que, si ens ho mirem des d'una perspectiva fins i tot madrilenya, acaben fent pensar un seguit d'intel·lectuals reformistes, polítics del Partit Reformista, per exemple, és a dir, grups que no estan dins del torn dinàstic, acaben fent pensar que això que s'està fent des de la Mancomunitat i des de Catalunya és interessant. És interessant. I en aquest sentit penso que és una altra perspectiva que encara, diguéssim, ens ajuda més a entendre la potencialitat del projecte de la Mancomunitat. I hem de veure una mica també la prèvia, no? Venim aquí de les guerres carlistes, de les pèrdues de les colònies espanyoles, clar, Espanya s'està desfent i Catalunya, els catalans decideixen que això ha de canviar, s'ha de catalanitzar Espanya, quasi, no? I s'intenta una mica, les reformes totes venen de Catalunya, la resta d'Espanya no actua, no? I això ajuda. I és veritat, tot això del pistolerisme, tota aquesta història, també el que ajuda
provocar que es canvi, jo penso que també ajuden a que s'acabi trencant tot, no? Se trenca la baralla, hi ha el cop d'estat, Primo de Rivera, i s'acaba el que s'havia donat, s'acaba traient, no? I jo penso que a vegades la història és molt complexa, no? I sé que hi ha molts elements que han ajudat a que la història hagi anat cap un costat o cap un altre, no? I penso que s'ha de tenir en compte els orígens. Una altra cosa, penso que per lligar amb el que ha dit l'Albert, els tres elements, no? Moviment obrer, pistolerisme, el tema, diguem, de la Guerra Mundial, això també és evident que és importantíssim, i aquest tema de l'Albert que ha dit, que de la descomposició d'Espanya. Tinguem en compte que jo penso que és aquest tercer element el que realment provoca la fi de la Mancomunitat. És a dir, Miguel Primo de Rivera, la data en què marxa a Madrid, i això que els dirigents locals catalans, el Prat de la Riba ja era mort, però ja era mort, evident. Sí, quan el Primo de Rivera va a Madrid amb una visita més o menys oficial, em sembla que és el dia 14 de setembre del 1923, cap d'ells, dels dirigents catalanistes, pensaven que això significaria un pas important cap al cop d'estat i la pèrdua d'aquestes llibertats, no? I és precisament just després d'un 11 de setembre bastant mogut en què Primo Rivera, doncs fidel a aquell instint, diguem, anticatalà que mou gran part de la mentalitat militarista espanyola, la qual provoca la fi de la Mancomunitat. De moment, amb un interregne, no?, en què, diguem, la Mancomunitat sobreviu durant 2 anys, però amb el seu president ja suplantat, fins al 25, que desapareixia definitivament. Deies? No, deia, anava a reafirmar això, de que Primo de Rivera, quan fa el cop d'estat, inicialment manté la Mancomunitat. Fins i tot el president de la Mancomunitat no va veure malament el cop d'estat militar. I és després, ja segurament, la nova configuració d'estat és el que diuen que allò ha de desaparèixer, no? I el cop d'estat és el 23 i el 25 acaba desapareixent la Mancomunitat amb un president titella imposat per el mateix Primo de Rivera, no? Jo crec que mostra la perillositat de veure que, o de pensar que els personatges bonachones són innocus, perquè el Miguel Primo Rivera era vist, penso jo, pel que tinc entès, no?, pel que llegeix, era vist com un general més aviat liberalot. No havia donat senyals, havia assistit a actes catalanistes sense aixecar massa la perdiu, no? Però vaja, no sé. Sí, de fet no, només diu dues qüestions. De fet, part de la Lliga Regionalista està demanant a crits que hi hagi un cop d'estat. Això és així, està documentat, diguéssim. No? De fet, el propi Puig i Cadafalch, diguéssim, president de la Sobretot de Mancomunitat, ho veu amb bons ulls, si més no, però una qüestió bastant, bastant comprensible. Si ho pensem des del punt de vista de la descripció social, diguéssim, de la Lliga Regionalista, que és un partit, diguéssim, que el que està fent és veure que des del 19 fins al 23 del cop d'estat, el que hi ha a Barcelona és una ciutat que és gairebé ingovernable des del seu punt de vista. Són els anys del pistolerisme, són els anys d'assassinats tant de policies militars com de sindicalistes reconeguts, com l'Airet o el noi del Sucre, se'l va seguir. Per tant, això és interessant. I això està molt relacionat, malgrat, em sembla a mi, el que s'ha pensat sovint, amb una altra qüestió, que és el propi procés del que és conegut com la defenestració d'Eugeni d'Ors, és a dir, de quan surt ell de la Mancomunitat, el fan fora, vaja, no és que surt, de la Mancomunitat. I això té molta relació, ara últimament, fa relativament poc, pocs anys, es pot consultar el fons de Puig Cadafalch, l'Arxiu Nacional de Catalunya, i jo per sort vaig poder veure en el seu moment, i és a través dels documents que hi ha allà es veu molt clarament que en realitat el que hi havia era una amistat profunda entre Eugeni d'Ors i Puig i Cadafalch, que venia de molt enrere, és a dir, molt dels primers anys, abans de la Mancomunitat i tot,
I en aquests papers es veu molt clarament que el que hi ha, a més d'aquesta limitat personal, diguéssim, aquesta dificultat personal, hi ha un altre component que és el component social, és a dir, social-polític, diguem-ho així. Justament aquells anys, el 19 fins al 20, que és quan hi ha el procés de la defenestració, Eugeni d'Ors, diguéssim, paradoxalment, diguéssim, de manera particular, estranya, si ho veiem des del punt de vista actual, es va apropant a sectors del sindicalisme revolucionari, que diríem. L'Airet és un dels que participa en l'enterrament de l'Airet, per exemple, Eugeni d'Ors, cosa que després ho mires del punt de vista de la trajectòria posterior, diguéssim, del seu apropament al franquisme, i dius, i això com qualla? És que eren uns anys especialment complicats des del punt de vista polític, ideològic, cultural, etc. Jo només un apunt és el fet de que això del el catalanisme, no? Que ve una mica de la dreta, fins no fa gaire, tots els països europeus, el nacionalisme ve de partits de dretes, i aquí és la Lliga que també acaba imposant una mica aquest criteri, no? Que després les esquerres s'han anat assumint una mica, i a vegades fins i tot quan parles amb historiadors d'Europa i dius, no, aquí qui manté una mica el nacionalisme són les esquerres, no ho acaben d'assimilar. Com vols dir? Sempre ha sigut la dreta que ha mantingut el nacionalisme, no? I a Catalunya, amb això de la Mancomunitat, es veu que és la dreta qui defensa una mica el catalanisme, no? I jo penso que les esquerres després van anar apuntant i mantenir aquesta ideologia, dic jo. Tornant a una de les coses que hem dit al principi, és aquesta modernització de l'administració. Podríem dir que a la Mancomunitat passem doncs, d'un govern del segle XIX a intentar fer un govern del segle XX, no? més proper a països europeus. Abans doncs, heu comentat el tema de que s'emmirallava doncs, amb Alemanya. Va intentar, doncs, amb el que tenia, modernitzar el país, per exemple, ho vèiem amb temes, va fer doncs, els ferrocarrils, doncs, institucions com el servei meteorològic, intentar portar telèfon, intentar portar carreteres, normativització de la llengua catalana, doncs això, no? Va intentar modernitzar el que era l'estructura administrativa del país. Sí, sí, jo diria que sí, clarament, en aquest sentit. Tot i que els recursos són limitats, això ho hem dit, però malgrat això i malgrat tot el període tan convuls que ara comentàvem, sí, sí, clarament, jo diria que la idea, si més no, la idea que hi ha com a rerefons del projecte polític és aquesta. És a dir, és modernitzar-ho en el màxim nivell possible. I això inclou, com deies, des de carreteres, telèfon, fins a, jo crec que, tot una tasca cultural que és absolutament fonamental i de la qual en part som hereus. O sigui, el paper, per exemple, de les biblioteques populars és, jo penso que, d'una importància fonamental, perquè eren pensades, o sigui, una biblioteca mare, que serà la Biblioteca de Catalunya, que s'inaugurarà el 1914, però no només això, és a dir, una biblioteca mare que està pensada, diguéssim, des d'un punt de vista perfectament comparable, diguéssim, al que està passant a França o al que havia passat a Alemanya. És a dir, una biblioteca nacional, en aquest sentit. I després, no només això, sinó biblioteques populars. Populars en un doble sentit, és a dir, populars en el sentit que el poble, evidentment, pugui consultar i, per tant, que pugui trobar en aquestes biblioteques tot tipus de material, però també que aquestes biblioteques, aquesta és la idea que hi ha al darrere del projecte, d'aquesta xarxa de biblioteques, és que també aquestes biblioteques puguin servir com a biblioteques com un espai, diguéssim, de formació per gent que s'està preparant per accedir a l'administració o bé per gent que té un perfil intel·lectual, diguéssim, en pobles mitjans i petits. Escolta, per exemple, també escoles d'arts i oficis, aquí, per exemple, en el cas de la Empordà, doncs Sant Feliu de Guíxols, la Bisbal, la Palafrugell, també molta tasca de monuments, no? De conservació de patrimoni històric, per exemple, Santa Caterina de Torroella. Mm-hmm. Jo crec que és important fer un parell de passos enrere per veure per què xoca aquest model amb el model espanyol. Cal tenir en compte que l'intent de modernitzar l'estat que havia estat la primera república se'n va en orris en poc més d'un any, i això dona peu d'altra vegada a la restauració borbònica amb l'entrada del torn pacífic, amb el torn entre liberals i conservadors. Podíem parlar de que en els anys 70-80 Cànoves introdueix algunes millores, però
en aquest període que ens interessa aquí, el període de la Mancomunitat, el període immediatament anterior a l'arribada de la Mancomunitat, si mirem l'estat de la política espanyola, és un caos. És a dir, no hi ha un govern que duri 6 mesos. No hi ha cap polític que aconsegueixi introduir millores. Per tant, era un intent català de separar-se d'aquest model i de centrar-se en l'aplicació sobre el territori i amb un coneixement molt important. El primer que van fer, moltes de les iniciatives inicials van ser de coneixement de la situació. Veus, la comunitat de la primera època era informes sobre això, estudis sobre això, posar-se al dia, saber la meteorologia com funciona i aplicar-la. És a dir, hi ha molt d'això, com de començar de zero i aplicar doncs, millores en tots els camps. No? Abans el Maximiliano ha dit això, vull dir que dins de la Mancomunitat hi ha elements de dretes i per no dir d'extrema dreta, no? Però és un moviment que sorprèn per dues coses. Això que hem dit abans de la seva transversalitat, però també jo crec que podríem parlar d'una sensibilitat social important. Sí, sí. O sigui, aquí a Girona, alguna de les millores que es van produir en el món de la salut són notables. No? El primer intent d'ordenar, per exemple, allò que en deien en aquell moment, la malaltia de la demència, no? Amb el manicomi de Salt, per exemple, això són passos endavant molt importants, no? I aplicant els avenços que s'havien produït en el camp d'allò que en aquell temps en deien l'alienologia, no? Perquè dels psicòlegs en deien alienistes. Per tant, tot això era molt tingut en compte i lligant amb això que ha dit el Maximiliano abans i l'Albert, és a dir, anaven a buscar les persones que millor pogués aplicar això. No només la salut, fins i tot temes tan importants com per exemple la creació de pous, la creació de el sanejament de territoris. Ara potser ho faríem d'una altra manera, ara faríem una reserva d'aiguamolls, però és a dir, a la zona de Castelló, per exemple, van fer allò que en aquell temps van considerar que eren millores, perquè esclar, el paludisme era un problema. Ara segurament li donaríem un altre tractament amb aquest tema, perquè amb el servei de mosquits de Roses, per exemple, està més que demostrat de que no cal dessecar un aiguamoll. Però bé, és la mentalitat que es projecta damunt d'un territori introduint millores impensables en les èpoques anteriors. De fet, tornant al que deia, per exemple, des de l'arxiu de Santa Cristina, quan els hi vam comentar que ens enviessin exemples, ens va dir que una de les primeres coses que havia fet la Mancomunitat era, senyors de l'Ajuntament, digueu-nos quines són les vies de comunicació, per exemple, prioritàries aquí en el vostre municipi. Sí. A veure, jo crec que la Mancomunitat té dos pesos. Un, crear un poder polític a tot Catalunya, i dos, la modernització del país, no? Que són per mi les dues bases. I al modernitzar el país, l'Enric Prat de la Riba tenia una frase molt popular, que era, jo vull que cada municipi doncs, tingui una escola, una biblioteca, una carretera i un telèfon. Ara potser seria el mòbil, no? Però seria aquests quatre, i per enllaçar-ho tot i per créixer a tots, és que si no, aquí la comunicació era minsa. El telèfon, per exemple, hi havia un telèfon de Sant Feliu a Girona i l'únic poble que parava era Casam, penso. I Agustina no tenia telèfon, Santa Cristina no tenia telèfon. O sigui, i diuen, i per què? No? Pues ells creien que aquesta xarxa s'havia escampat com una telaranya, no? I per això jo crec que la gran fita de la Mancomunitat era aquest creixement, entre cometes, homogeni, si vols, portat des de Barcelona, si es vol, també, però que volia que hi hagués un creixement a tot el territori català, no? Jo crec que un exemple que podíem donar d'això, amb el món del telèfon, si comparéssim amb França, que, per exemple, no sé si... passa llargament del 60% de poblacions de França que a l'inici de la Mancomunitat ja tenen telèfon, i als Estats Units ja no diguem, que és el gran pioner d'aquest món, però a Catalunya són 30 i escaig municipis que tenen telèfon quan s'inicia la Mancomunitat.
quan s'acaba, quan tanquen la Mancomunitat l'any 25, ja són, passen de 600 poblacions de Catalunya que tenen telèfon. Per tant, en pocs anys és un avenç considerable. Sobre mil i poc. Sobre mil i poc. Mil cent municipis. Per tant, també podríem dir que hi ha certa voluntat, aquesta comunicació amb una televisió local, doncs certa voluntat localista, no?, també, de que, de vertebrar el país, que no només sigui el, la capital administrativa política que era Barcelona, sinó que també hi hagin serveis a la resta del, del territori. Sí, de fet, la pròpia Constitució de la Mancomunitat ho té, diguéssim, com a... És a dir, la participació no només dels diputats, sinó també dels consellers, que fossin de les diferents províncies mancomunades, des d'un primer moment s'està parlant d'això. És a dir, hi ha una qüestió d'ordre polític, clarament, diguéssim, per tenir en compte això, en tot cas, lluitar contra la possible centralitat de Barcelona, que per una part era evident, però en tot cas limitar-la, això volia dir, i per una altra banda la qüestió de la difusió, la creació de diferents espais, tota mena, institucions, organismes, etc., a nivell local. I en aquest sentit, tornant una mica al que dèiem abans, em sembla que és interessant tornar a aquesta idea de dels anys, diguéssim, convulsos o complicats, o sovint que des d'una perspectiva actual ens poden semblar contradictoris. És a dir, el fet de que un partit com la Lliga, que dèiem abans, conservador, dominés políticament la Mancomunitat, no necessàriament vol dir, em sembla a mi, que estigui en contra de, ara com dèiem ara fa un moment, de processos, diguéssim, de protecció social, de processos de difusió de l'educació a tot nivell. És exactament el contrari. És a dir, que en aquest sentit no valen les extrapolacions, diguéssim. És a dir, que un partit de dretes hauria d'anar contra l'educació o hauria de protegir. En absolut, no valen aquestes, perquè és exactament el contrari. Sí, no, només hem parlat d'això de la transversalitat. És exactament el contrari. I a vegades, si ens ho mirem des d'una perspectiva actual, ens pot costar d'entendre, per exemple, tornant un altre, per posar un altre exemple. Què fan, diguéssim, el que es dirà el Consell d'Instrucció Pública de la Mancomunitat, difonent les teories pedagògiques i educatives més avançades del món i que sovint estan vinculades a partits d'esquerres, diguéssim, al pensament d'esquerra, al pensament socialista, que és el que passa clarament amb les institucions de la Mancomunitat en aquest sentit. Dèiem ara fa un moment el cas de Montessori, però no és l'únic, Ja es podríem, diguéssim, posar més exemples en aquest sentit, o fins i tot escoles experimentals, com la de Palau Saverdera, que és una escola clarament inspirada en un model que ve del partit, un projecte, diguéssim, que ve clarament d'un corrent d'esquerra, socialista, per dir-ho així, i en aquest cas concret de França i Estats Units. Encetem ja la última part d'aquest col·loqui debat, i sempre que es parla de qüestions històriques doncs s'intenta mirar una mica doncs què ens ha deixat o quines lliçons en podem extreure avui o quin reflex hi ha en la situació política i social d'avui doncs que puguem aprendre, no?, d'allò que va significar. Parlàvem abans d'aquesta puixança doncs del catalanisme, aquestes reivindicacions que fa que aparegui doncs aquesta Mancomunitat, i també d'un moment polític i social de crisi convuls, doncs, i la Mancomunitat doncs com a resposta. Ara també tenim una situació de crisi, tant a nivell social com també a nivell polític en les relacions Catalunya-Estat espanyol. Creieu que hi pot haver algun paral·lelisme entre la situació doncs de fa 100 anys i la situació d'ara? Diuen que la història es repeteix, però no. La història no se repeteix. És veritat que estem en una època de crisi, però també la relació amb altres països així fa que Catalunya sigui, la situació sigui molt diferent, no? Jo penso que com historiadors, o com, però també el coneixement d'història que té l'Antoni, jo penso que és bo conèixer aquest passat que tenim, que ara celebrem aquest centenari, per conèixer una mica aquest present, que ens pot ajudar a entendre aquest present i una mica enfocar aquest futur, no? Que no sabem encara com serà, que alguns ho veuen molt bé, altres ho veuen molt negre, no? Però jo penso que coneguen un passat, i això penso que els historiadors hem de remarcar-ho molt, el passat es pot ajudar molt a entendre aquest present
i encarar el futur. No? I jo penso que coneguent una mica el que va ser la Mancomunitat, que en un període molt curt de la història va arribar a aconseguir fer molt, i amb pocs calés i amb pocs recursos, doncs poder tenim la possibilitat des de la Generalitat, que en el fons la Generalitat és la Mancomunitat, doncs aconseguir el mateix o més, no sé, això el temps ho dirà. Penso que si hi ha algun... una mica no, totalment d'acord en aquest sentit, en la dificultat de fer allò, prospeccions, diguéssim, o futurologia, que diuen. Però, en tot cas, sí que em sembla que hi ha alguns elements que val la pena posar en relleu. Només centrarem en una qüestió. Que, en tot cas, si pensem quina mena de llegat, evidentment, el llegat de qualsevol institució, qualsevol projecte polític, és un subjecte de disputa, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, depèn de quins ulls tu miris, diràs una cosa o l'altra. En tot cas, sempre, ara parlant només a títol personal, jo diria que sí que hi ha un aspecte que és fonamental i que ha estat força oblidat posteriorment, en tot cas ha estat, si més no, en discussió, que és la qüestió de la centralitat, jo crec, de la cultura i l'educació, en aquest sentit. Per què ho dic? Perquè em sembla que, si, més enllà de qüestions d'allò que comentàvem, del període especialment convuls, hi ha un aspecte que mana, diguéssim, que és central en la política de la Mancomunitat, que és aquest. És a dir, l'importància de la cultura i l'educació com a eines transformadores, com a eines democratitzadores, com a eines experimentals, ara parlàvem de l'escola de Palau Saverdera, i en aquest sentit penso que és un aspecte fonamental. És un aspecte que després, en bona mesura, serà recuperat durant el període republicà. Serà resignificat i serà recuperat. I en aquest sentit penso que sí que és, diguéssim, és un dels grans llegats, diria, la Mancomunitat. Estic totalment d'acord amb el que ha dit l'Albert i el Maximilià, però voldria aportar en aquest moment del debat una cosa que crec que és una constant absoluta del període de la Mancomunitat al període d'avui, i que no és gaire remarcada, que és el paper del moviment popular i de la gent. No se sol parlar gaire dels moviments populars que es van produir en temps de la Mancomunitat, però tinguem en compte que en l'any immediatament precedent a la creació de la Mancomunitat, el 1913, es produeixen unes mobilitzacions importantíssimes en el nostre país. Tinguem en compte que en aquella època no hi havia ferrocarrils de la Generalitat, no hi havia autobusos, i es va aconseguir una manifestació el dia 24 d'octubre del 1913 amb 60.000 persones a Barcelona. Es van fer grans mobilitzacions, diades regionalistes, que se'n van dir fora de Barcelona, i jo crec que un paral·lelisme que podíem fer amb la situació d'avui, amb la gran activitat d'una organització popular com és l'AMI, l'Associació dels Municipis per la Independència, que en aquests moments té, doncs, cap a, no arriba a 700, però per poc, d'ajuntaments que hi estan adherits, és el moviment dels ajuntaments de Catalunya que mostren la seva posició sobre la importantíssima llei de comunitats d'aquell moment, que aconsegueix 1.016 adhesions entre els municipis de Catalunya dels, ara sí, 1.073 ajuntaments que hi havia a Catalunya. És a dir, per tant, estem parlant d'un moviment que no... O sigui, abans hem parlat de les èlits, d'acord, les èlits hi eren, però el moviment popular, en aquells moments, per aconseguir una Mancomunitat, en aquests moments, per crear un estat català independent, aquest paral·lelisme hi és, i crec que molt fort. Jo aquí vull afegir, no, això de la Mancomunitat, no, avui en dia que queda, no? Perquè jo penso que el gran problema de la Mancomunitat és que va venir la Segona República, i això s'ho va menjar tot. La Segona República penso que és un pas més endavant amb la Generalitat i amb la manera de funcionar a nivell econòmic, polític i social, i fa que la Mancomunitat quedi una mica diluïda, no?, amb el temps, i fa que avui en dia, a nivell d'historiadors, no?, diu, ostres, la Mancomunitat, què sabem de la Mancomunitat, no? I ens ha quedat perduda en el temps. I a mi, per exemple, m'encanta molt el tema de la Guerra Civil, de la Segona República,
I bueno, ara estic veient amb això de la celebració del centenari, que bueno, diu, ostres, què va passar amb la comunitat, no? Com es va veure a la realitat, a la història local, als municipis, com què va passar, no? I amb això, jo que treballo ara a la Diputació de Girona, i això m'ha trencat una llança a favor de la Diputació, que és una mica una de les dels pares o de les mares que van fundar la Mancomunitat en el seu dia. I ara el president, que és alcalde de Castell-Platja d'Aro Segaró, Joan Giraut, properament presentarà una sèrie d'actes, amb llibres, exposicions, una mica per recuperar tot el que va estar la Mancomunitat, sobretot a comarques gironines, no? Que el desconeixement és molt gros, per desgràcia nostra. Però bueno, és qüestió de començar a impulsar, i el fet de celebrar el centenari penso que és una condició immillorable per començar a fer-ho. I el fet que coincideixi amb el 2014, 1714, 1914, ja és una carambola extraordinària que no podíem deixar d'aprofitar. Doncs podríem estar més temps parlant, malauradament no en tenim temps. Esperem que aquest centenari doncs, serveixi per difondre què va fer la Mancomunitat, perquè, com hem comentat, doncs, conèixer la història doncs, sempre està bé per encarar el futur. De fet, els pobles que obliden la seva història normalment acaben malament. Moltes gràcies, Albert, Toni, Maximiliano, per venir aquí, i també moltes gràcies a vostès per la seva atenció.